Hola, som l'Anabel Nieto i l'Aitor Coll. Estem a l'aula de Química, som de la classe de primer de batxillerat B, de científics, i ara la meva companya farà una pràctica que s'anomena l'assaig de la flama. Ara la meva companya està desinfectant el fil de necromi i ara està posant un dels elements que es diu òxid de calci i fa una flama, hauria de fer una flama taronja, que no sé si es pot observar, sí, més o menys. Per treure les restes d'aquest component, d'aquest element, el netegem amb àcid clorhídric molt concentrat. Això que és nitrat de potassi, que fa una flama groga, blanca. ¿Qué color es? Fa un color rosa. El què? Ah, nitrat d'estronci. Ara, tornant a netejar, agafa clorur de sodi i fa una flama de color groc. Sí, no? Sí, groc. Tornem a repetir el procés de purga. Nitrat d'estronci, ara agafarem. Vermell. Netegem altre cop. Clorur de bari hidratat, que fa un color multicolor. Verd. I no tenim més elements. Doncs després d'aquest experiment hem comprovat que amb el clorur de bari, en contacte amb la flama, canviava el color de la flama i sortia un verd pàl·lid. El nitrat d'estronci donava un color vermell, molt intens. El clorur de sodi era més aviat un taronja ben marcat. El nitrat de potassi era més aviat rosa i l'òxid de calci sortia taronja pàl·lid. I això és degut a que cada un d'aquests elements absorbeixen l'energia que els dona la flama i aquest element els retorna. I amb aquesta energia passen a un nivell superior, però que és inestable. I el ser inestable ha de tornar al seu estat natural, per dir-ho així. I al tornar aquesta energia ho fa en forma de llum. I depèn de la longitud d'ona que fa aquesta llum, és d'un color o un altre. Doncs espero que us hagi agradat i ja en farem algun altre.